Un cop al mes, els botiguers de Tarragona organitzen un sopar en què intercanvien opinions amb persones rellevants de la política, l'economia i la societat. Aquest mes el convidat és l'economista Jaume Angerri Llauberri, conegut per haver sigut el director de Comerç de la Generalitat de Catalunya quan governava Convergència i Unió. Jo, com la meva zona és la del mercat, a mi m'interessa saber si hi ha alguna possibilitat d'aconseguir els fons per algun lloc per realment poder construir i renovar el mercat central, que en aquest cas és el que més ens preocupa ara mateix a Tarragona. Fent una catedral de l'alimentació. És a dir, si per alguna cosa són diferents dels mercats, és perquè en el fons són els espais més grans que tenim per a transmetre la cultura mediterrània d'alimentació. Per tant, si tu vols saber quina és la cultura mediterrània d'alimentació per excel·lència, on l'has d'aprendre és en un mercat. Els mercats centrals haurien de ser les nostres catedrals de l'alimentació mediterrània. Bueno, bàsicament, ja que tenim avui a un exdirector de comerç, preguntar-li sobre quina incidència o el que té més experiència en altres que són botiguers de Tarragona pot incidir, per exemple, un gran centre comercial com el que ara aviat s'obrirà aquí a Tarragona. Simplement experiències que puguin donar a tot el sector del comerç i que ens puguin orientar o dir simplement que potser que vingui el Corte Inglés és bo per tots els comerciants, simplement els seus comentaris seran molt positius per nosaltres. El Corte Inglés és una gran marca i per tant és una marca coneguda i que des d'aquest punt de vista ja té un públic que l'està esperant. Per tant, hi ha una dita catalana que diu botiga nova tothom la prova i jo suposo que el Corte Inglés portarà un gran allau de persones a visitar-lo. El repte de l'empresa Corte Inglés és retenir-los, l'avantatge de Tarragona és captar-los. Potser la pregunta que li faria jo seria molt localista, és a dir, parlaria del Serrallo i li preguntaria què és el que podríem fer al comerç del Serrallo per desenvolupar-nos i tirar endavant. Des del punt de vista de comerç de barri, de comerç turístic i de comerç de mariner. Aquesta seria la pregunta que li faria. Hi ha moltes ciutats del món que han fet grans experiències des del punt de vista de com aprofitar la seva situació i la relació amb les activitats marítimes. Pots anar a mirar-ho molt lluny, pots anar a mirar als Estats Units. Hi ha moltes ciutats que han sabut transformar el que eren els seus antics magatzems en grans restaurants i elements vinculats amb la tradició marinera. Ara, són processos llargs, no són processos d'un dia per un altre. I sobretot el que necessita és gent molt entusiasta. Bé, doncs creu que els plantejaments, tal com està plantejat els centres d'excel·lència, són el correcte per dinamitzar el centre-ciutat? És difícil contestar-ho en 20 segons, però crec que no estan ben plantejats. És a dir, la filosofia d'un centre d'excel·lència hauria de ser fonamentalment que fos una participació dels establiments voluntària, però que una vegada que la participació, diguéssim, fos voluntària, hi hagués un procediment similar en el món anglosaxó de que constituïda l'àrea i posat a referèndum dels possibles afectats, de si volen formar-ne part, aleshores hauria de convertir-se en obligatori. Perquè, en el fons, el que està intentant fer una zona és buscar atractius que són beneficiosos pel conjunt. Jo crec que hem d'avançar en els procediments per implicar més a les persones quan volem fer processos d'excel·lència. Jo li preguntaria com poder controlar i incloure el comerç d'immigració, perquè jo estic dins d'una zona on hi ha molt de comerç d'immigració, cada vegada hi ha més, i per tant, quina fórmula hi ha per poder controlar i integrar dins del comerç autòcton nostre aquest tipus de comerç que lògicament va per la seva banda. Nosaltres som una societat d'acollida i el que hauríem de ser capaços de transmetre és que de la mateixa manera que la persona que arriba aquí des del primer dia té molts drets, també hauríem de ser capaços de transmetre-li quins són els deures. Aleshores, moltes vegades hem anat simplificant tant
els procediments administratius per a l'obertura d'un comerç nou. De fet, l'última legislació aprovada assenyala que establiments de menys de 400 metres no cal ni que siguin comunicats a l'administració, que clar, una legislació d'aquest tipus, sense inspecció, porta a que retrocedim en les condicions de qualitat dels establiments. És a dir, si a ningú li expliquen quines són les normes que ha de complir, doncs reprodueix moltes vegades unes condicions d'origen que nosaltres ja no considerem acceptables. I en canvi després la inspecció no funciona prou bé perquè hauria de tancar determinats establiments perquè no compleixen normativa sanitària i en canvi no els tanquem. Per tant, diguéssim, aquí tenim un problema i un problema mal resolt.